programa. Es importante. La jornada aquesta d'inici de temporada, que és habitual que fem cada any, és una manera de comunicar als àrbitres i de posar-les al dia amb totes les novetats, tant organitzatives com novetats tècniques que s'aplicaran aquesta temporada. De fet, hem aprofitat la jornada d'avui comptant amb la presència del director tècnic del Comitè d'Àrbitres de la Federació Espanyola perquè ell faci tota la part aquesta de formació tècnica i nosaltres, des del comitè, hem presentat novetats i temes organitzatius de formació, de formes de comportar-se dels àrbitres, que també són molt interessants perquè no solament volem que els àrbitres tinguin el màxim nivell dintre del terreny de joc, que això és l'important, però també que la seva conducta, els seus comportaments i la seva manera d'actuar fora del camp estigui alineada i sigui una manera que és com està reglamentada i com que nosaltres volem que sigui. La reunión técnica organizada por la Federación Catalana y el Comité Técnico de Árbitros Catalán me parece extraordinario y básico. Básico en tanto que lleva una parte de formación excelente. La forma que tiene el comité de trabajar es una forma paralela a como lo está haciendo FIFA y UEFA, es decir, con una formación y un desarrollo del arbitraje consistente, basado lógicamente en las demandas del fútbol. Nosotros somos herramientas del fútbol y tenemos que darle al fútbol lo que nos demanda, que es precisión, que es coherencia, que es consistencia y buen criterio en la interpretación del juego. Naturalmente, esto va en consonancia con el arbitraje nacional. El arbitraje nacional tiene un grandísimo nivel. Naturalmente que siempre vamos a tener errores, que siempre va a haber fallos, pero hay que minimizarlos con el tiempo y empezar a trabajar sobre ellos para que la evolución del arbitraje siga en la línea que está. Per nosaltres són unes jornades on qualsevol dubte el podem aclarir i sobretot això, establir els criteris mitjançant exemples amb vídeos i debatint una mica jugades també. Tot i que el reglament és el mateix per tots, tots tenim uns dubtes i uns criteris i serveix per això, per aclarir els dubtes, poder posar en comú tot el que pensem i resoldre aquestes preguntes que podem tenir. Amb aquesta reunió, en la que també han participat els delegats de partit, els informadors, que són els que valoren les actuacions dels àrbitres, pensem que és profitosa perquè d'alguna manera permet que tots ens posem al dia, tots tinguem una unificació de formes d'actuar i de formes d'avaluar, i això sempre és important perquè bueno, l'arbitratge continua en la línia ascendent que des de fa un any estem pretenent que sigui així. Yo creo que la posibilidad de tener 300 personas en un salón como este nos da la posibilidad de transmitir, de llevar una misma idea con un mismo objetivo común, que es la unificación de criterios.